...entre Junts pel Sí i la CUP. Unes converses que han viscut diferents moments que repassem de seguida. Avui el Sí ha guanyat. Sí, independència! En la nit que tot comença, avui neix la República. Sí, independència! Sense investidura no hi ha govern definitiu. I, conseqüentment, el procés queda encallat. Antonio Baños? No. No. El candidat ha de sotmetre's a un segon debat i a una segona votació, en la qual serà suficient la majoria simple.